Aquest dissabte trobem onatge amb alguns trams de la costa, per exemple, imatge de Calella de Palafrugell, amb aquestes onades força destacables, i també a destacar d'aquest dissabte l'ambient fred i els bancs de boira, un cop més presents, per exemple, cap a la comarca d'Osona, i fins i tot boira gebradora, gebre, que observem amb la següent imatge que ens han enviat aquest matí des de Cardedeu. Hola, i és que fins i tot aquesta passada matinada ens hem trobat amb temperatures sota zero a les comarques del prelitoral, matinada bastant freda, i mantindrem un cap de setmana amb temperatures baixes i, a més, amb algunes precipitacions que comencen a arribar per les comarques de Ponent. Amb les imatges del Meteosat veiem justament tota aquesta nuvolositat associada a una pertorbació on el seu nucli se situa cap al golf de Biscaia. Durant aquesta tarda i nit, aquesta pertorbació s'ha d'anar acostant i comportarà un augment de la inestabilitat. Com diem, ja comença a precipitar. Veiem algunes nevades que cauen a cotes d'uns 800 o 900 metres cap al sector del Pirineu més occidental. I atenció, perquè aquest mapa ens està mostrant la precipitació que es pot acumular entre aquest dissabte i diumenge. Tots aquests colors silosos ens estan indicant que aquesta precipitació seria aquí en forma de nevades. Per tant, pot acabar nevant a pràcticament tot el Pirineu fins a cotes d'uns 700 o 800 metres. Ara bé, cal dir que a les zones més fondes del Pirineu, si neva, ho farà amb gruixos poc importants. En conjunt, gruixos de neu esperem d'uns 5 centímetres, com a molt, a cotes d'uns 800 o 900 metres. I també pot caure precipitació a altres zones més aviat de l'oest de Catalunya. Per tant, pendents d'aquest canvi, amb una tarda molt més ennuvolada i precipitacions que han d'anar avançant d'oest cap a est. Com diem, on més pot precipitar serà cap al sector de la meitat oest de Catalunya i, en canvi, encara tindrem clarianes cap a les comarques del nord-est. Ambient fred amb aquests núvols, les màximes aquest dissabte amb prou feines a punts de Ponent, per exemple, superaran els 5 graus. I començarem la setmana vinent encara amb temps marcat per aquesta circulació de baixes que van d'oest cap a est. Diumenge ens acabarà de passar aquesta baixa que arriba a la tarda d'aquest dissabte i, per tant, atenció durant les properes hores, perquè durant aquesta matinada i fins a mig matí de diumenge ens acabarà de creuar la pertorbació d'aquest dissabte i esperem un matí de diumenge amb encara restes d'inestabilitat, però que ràpidament marxaran. Tindrem encara a primera hora alguna precipitació cap a l'extrem nord-est, alguna nevada residual cap al Pirineu, però ja moltes més estones amb sol, potser núvols més compactes cap al sud de Catalunya, encara ambient fred, vent de sud-oest cap al sector de la costa nord catalana, i a la tarda doncs mantindrem una situació de temps poc ennuvolat, amb encara aquests núvols més presents cap a les comarques del sud i màximes tot i el sol ben baixes. A migdia, en molts casos, les màximes no arribaran ni tan sols als 10 graus. I de cara als dies vinents, com diem, encara estarem pendents del pas d'algunes pertorbacions que podrien arribar a deixar algunes pluges més aviat dimecres i especialment dijous, amb temperatures que també la setmana vinent es mantindran prou baixes, però tindran tendència a ser una miqueta més altes que les d'aquest cap de setmana. És tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.